Doña Pilar era menuda, grassoneta i xerraire. Tenia una veueta melíflua que havia d'aixecar sovint per imposar ordre entre la gatzara que muntàvem les alumnes. El seu marit era el telegrafista de la població i no tenien fills. Tots dos eren de parla castellana. Al principi costava d'entendre-la i suposo que a ella li degué passar el mateix amb nosaltres quan va arribar a la població. Encara que una part de les anomenades forces vives provenien de fora del nostre àmbit lingüístic, no es produïa mai cap conflicte idiomàtic i els problemes es resolien amb bona voluntat per part de tots. Pocs mesos després d'iniciat aquell curs, va venir a l'escola una inspectora de Saragossa, la qual, per comprovar el nostre nivell de coneixements, ens va ensenyar uns dibuixets al temps que preguntava el nom de cada un d'ells. «Enciam!», varen contestar totes en veure'n un de dibuixat. «Què dicen?», s'estranyà la dona, i doña Pilar li donà l'explicació pertinent. Una de les coses noves per a mi en els primers dies escolars fou la formació de l'espíritu nacional, de la qual vaig tenir la primera mostra un dissabte a la tarda a la classe dels nens on havíem passat a resar. En acabar el res, un professor donà un crit. «Espanya!». Vaig sentir que tothom contestava «Una!». «Espanya!», torna a cridar el professor. Aleshores jo, molt segura, vaig contestar «Dos!». En sentir que els altres contestaven «Grande!», ho vaig deixar córrer. De tota manera, ja tindria prou temps per aprendre-ho bé i treure una nota excel·lent d'això i de la formació religiosa. No hi ha dubte que tot allò que es vulgui inculcar en una ment verge i la de la mainada ho és, s'aconsegueix. Els meus pares eren de mentalitat republicana i bastant freds en matèria religiosa. Ell, com la majoria de convilatans, lluità en el bàndol que fou vençut la passada guerra civil, però no pogueren vèncer les seves idees que conservà al llarg dels anys, encara que, mogut pel lògic pragmatisme que imposaven les circumstàncies, aconsellava a les seves filles que anessin a missa per evitar que fossin objecte de discriminacions a l'escola o en un altre lloc. La vida a la llar, però, estava mancada de tota referència religiosa si exceptuem el Sant Crist penjat a la capçalera del llit matrimonial.